Benvinguts, benvingudes, jo sóc el Fermí i sóc qui us guiarà aquesta tarda en la vostra visita guiada. Us parlarem de cervesa. Fer país és ressaltar aquells valors que ens fan el que som i explicar a tothom que tenim una manera de ser i de fer les coses que és la que ens agrada. El primer ingredient és l'aigua, després afegirem malt d'ordi, el tercer ingredient és el llúpol i per últim el llevat. Qui vingui aquí trobarà un grup de persones amb petits projectes que treballem producte de proximitat, que treballem producte ecològic. Aquest és el nostre obrador. I sortirà d'aquí pensant, he passat una hora i mitja havent begut 3 bones cerveses fetes aquí mateix i surto d'aquí sabent una mica més del que sabia del que és el procés d'elaboració de la cervesa artesana. Aquesta que ens estem prenent precisament és una Pilsner, que és una de les cerveses de la família Lager. Doncs a mi el que més m'ha agradat ha sigut veure totes les instal·lacions, l'obrador, tot el procés i les màquines d'elaboració de la cervesa. Ha sigut bastant interessant, es veu que és un home que hi entén, crec que val la pena.